benvinguts a l'acte de presentació de la web Pilota Didàctica. Crec que és una aportació, una complementació lògica, natural, del que s'estava fent i, evidentment, utilíssima, no només per a aquells que s'acosten per primera vegada a la pilota, sinó també per als que l'estimem des de fa tant de temps. Gràcies a aquest projecte es van unir molts col·laboradors en què sentíem que la pilota tenia que donar-se a conèixer. I què millor forma de donar-se a conèixer si hi ha una base de recursos didàctics fiable i de qualitat. I això la millor gent que pot crear aquest projecte és la pròpia gent de la pilota, que coneix la pilota des que va néixer pràcticament, però al mateix temps de formació i sap com transmetre i com s'han d'ensenyar aquestes coses. D'aquesta manera, quan Pilota Viu anar evolucionant, des del primer dia ha estat a disposició de Ricard i tots els companys. Ara, al parlar la paraula pilota didàctica, com el seu nom indica, didàctica vol dir que ensenya. I si s'ensenya bé, allò que ensenyes té un producte, té un fruit, i el que és llaurador ho sap. La terra ben treballada, ben regada i ben adobada, amb la llavor correcta, té que donar una bona fruit, una collita. Doncs la pilota el que necessitava era això. I per més que n'hi havia molts llauradors que la treballaven, realment ben regat, ben adobat i ben material per a posar en aquesta terra bona, és la feina que ha fet Pilota Viu durant els